l'APA la veritat és que hem agafat molts contactes, sobretot hem obert mercat a botigues que no teníem i també a càtering, així que molt contents. La veritat que la fira ens ha sorprès molt la gent molt amable, els contactes que he fet són molt importants y la verdad que hem tret molt bon profit de la fira. La feria está yendo muy bien, hay mucha gente, entonces somos satisfechos. Sí, estem fent molts contactes del nostre target, concretament per això repetim la fira, perquè el target dels clients és el que tenim nosaltres amb la recerca del día a día. Estamos haciendo contactos y ayudando e integrando nuestra marca en la sociedad. I la veritat és que aquesta ens està anant molt bé, hem fet molts contactes comercials de distribuïdors i botigues. L'any vinent segurament repetirem perquè està anant molt bé i tenim molt bona acollida. Impulsem els productes catalans. Impulsem els productes catalans. Impulsem el producte català. Impulsem els productes catalans.